Saps que la tecnologia que ens envolta té nom de dona? Les dones han participat en el desenvolupament tecnològic i social al llarg de la història de la humanitat, però no sempre han rebut el reconeixement que es mereixen. Bona part dels invents que ens han portat avui dia a tenir un telèfon mòbil amb connexió a internet provenen del talent femení. Un dels noms clau és el d'Ada Lovelace, l'escriptora i matemàtica que va crear el primer algorisme amb una calculadora i que ens ha portat als ordinadors que tenim avui. A la llista destaca també Grace Murray Hopper, pionera en les ciències de la computació i mare dels llenguatges de programació. També la connexió Wi-Fi té nom de dona, concretament de Hedy Lamarr. La seva aportació és una tècnica de modulació de senyals en espectre estès que va servir de base per a la connexió sense fils i el Bluetooth. A casa nostra, són ja moltes les dones que estan fent camí a l'elit de les TIC. En són exemple Montserrat Alsina Ubach, matemàtica i presidenta de la Societat Catalana de Matemàtiques. Elisenda Bou Balús, enginyera de telecomunicacions i cofundadora de Bilins. I Marta Bertran Ferrer, enginyera telemàtica i Premi Dona TIC Estudiant Universitària 2021. Totes elles són ja referents perquè les nenes i noies vegin la tecnologia com un camp ple d'oportunitats.